Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info ens acompanya el Joan Mora, ell és el president de Convergència i Unió de la ciutat de Mataró. Bona tarda i benvingut. Molt bona tarda, moltes gràcies. Doncs bé, l'hem convidat avui a Canal Català Maresme perquè volem parlar d'un tema important a la nostra societat d'avui en dia, com és la crisi econòmica. La ciutat de Mataró, com moltes d'altres, està visquent doncs, de primera mà aquesta recessió econòmica, aquesta desacceleració o crisi. Com se li vulgui. Jo crec que hem de dir parlar obertament de crisi, que avui ja no s'espanta ningú. D'acord. Doncs m'agradaria saber quin és el posicionament que tenen des de Convergència i Unió per fer front a aquesta crisi i en relació a les mesures que ha presentat el govern municipal sobre com afrontar aquesta crisi o mesures d'estalviament o diguem-li com es vulgui, no? Però aquestes mesures que s'han volgut aplicar, quina opinió els hi mereixen? Miri, jo, la realitat és que el primer que hem de dir és que aquesta crisi, és que realment doncs, aquest any, doncs, el mes de febrer, a Mataró hem arribat pràcticament un 16% d'aturats, això són al voltant de les 10.500 persones i pujant. Per desgràcia, això vol dir que hi ha moltes famílies que estan patint i molt. És a dir, per primera vegada el banc d'aliments no arriba a subministrar, doncs s'acaba el banc d'aliments. Càritas per primera vegada ha hagut de comprar directament aliments. Vull dir que estem en una situació social molt compromesa. I aquesta crisi és una crisi que l'arrosseguem ja de fa doncs, jo diria, algun any, no? I que s'ha estat, doncs, per part d'alguns, sobretot dels que tenen la responsabilitat de govern, tant a l'Estat doncs, com la Generalitat, com també molts ajuntaments van estar durant un temps, recordem, no? Allò que si era un aterratge suau, que si era un alentiment econòmic, quan hi havia molta gent que ja ho veia venir. Per tant, el primer que hem de dir és que les mesures, tot el que es fa ara en aquests moments es va tard, però s'han de prendre, i per tant, quan vas tard i s'han de prendre mesures més valentes, no? I segurament són més punyents i són més complicades perquè afecten a més gent i obliguen, doncs, a vegades a posar el bisturí i a retallar despeses de coses que són, bueno, que costen, no?, amb un polític. En els polítics, normalment, clar, has anat creant un entramat, i l'Ajuntament de Mataró això passa, que durant 30 anys, doncs, un mateix color de govern ha fet que hagi anat creant tot una forma de treballar, i quan arriba l'hora de la veritat, quan es troba amb una situació d'una crisi greu com és la d'aquest moment, doncs no es volen prendre aquelles mesures que de veritat s'haurien de fer, i les que es prenen, doncs a vegades és amplificar allò que ja es va fent, però no es vol entrar de veritat en el drap, no? Ens trobem, doncs, amb un govern que puja un 4,6% els impostos, quan l'IPC, tots sabem que l'any passat va acabar amb un 1,6, no? Això que ja hi ha algun ajuntament, doncs, a Catalunya, doncs, que ho ha tirat enrere i ha començat a pujar les taxes només l'IPC o fins i tot per sota, això des de l'Ajuntament de Mataró no s'ha volgut fer, això fins i tot en aquests moments les confederacions i les associacions de veïns també ho estan demanant, però és que és una mesura que Convergència i Unió ja va demanar al setembre de l'any passat quan estàvem parlant de pressupostos, i aquest govern no en van voler fer cas, com moltes de les mesures que hem anat demanant, congelació d'IBI, d'IAES, tot això no s'ha volgut fer, i l'administració el que ha de fer primer és aprimar-se i administrar d'una forma absolutament austera. Li explicaré un exemple, no? És a dir, sí. I per parlar de la taxa de grues, però no vull parlar de la puja de gairebé un 30% de la taxa de grues a la ciutat de Mataró, sinó el problema és que les taxes han d'anar a cobrir el cost d'un servei. Però si tu ets l'administració i t'han caigut la retirada de vehicles dels dos últims anys un 50%, tu has de baixar costos, has de tenir menys grues, per exemple, no? has de fer tot això. I com que aquesta feina no es vol fer, aquí no es vol reduir, doncs, el gruix del que és l'administració, és quan ens trobem amb que cada vegada hem d'anar pujant els preus. Arribarà un moment que això serà insostenible. La ciutat, per exemple, està gastant cada any 1,4 sí. milions d'euros, que són més dels 200 milions de les antigues pessetes, no m'agrada ja parlar en pessetes, però és que a vegades, perquè la gent no sàpiga, és això, amb comunicació entre la ràdio i una televisió nova que ningú demanava, no? Clar, tot és posar el bisturí en aquestes despeses costa molt, i això l'administració, doncs, és les que precisament no vol fer, però estem en una situació de crisi, el ciutadà està patint i veu com de repente, doncs, es queda sense feina, i per tant ha de retirar, doncs, els nens o la nena, els fills, doncs, d'activitats extraescolars, o s'ha d'estar de moltes coses, i l'administració ha de fer exactament el mateix, i no veiem en aquests moments a l'administració municipal que tingui ganes d'entrar-hi a fons, no? I el fet aquest de pujar els impostos igual com ha pujat l'IPC,
Això es podria fer encara i seria temps l'Ajuntament de Mataró de fer-ho, com per exemple Llavaneres, que la setmana passada sabíem que ho havia aprovat a través d'una moció. Sí. I miri, fins i tot l'Ajuntament de Sant Boi igual, no? Ho va fer-ho també el mes de febrer, no? Veient com anaven les coses, doncs van decidir rebaixar doncs, les taxes fins a aquest preu. Evidentment, les que ja s'han cobrat i s'han pagat el mes de gener, doncs escolti, no? Però sí que si es vol es pot fer. El que passa que fer això significa començar a retallar despesa de tots els departaments municipals i no se'n té ganes. Però és que si no és d'una manera es farà, sisplau, per força, perquè la realitat és que els ingressos municipals estan baixant. Nosaltres li dèiem doncs, a l'alcalde de la ciutat en el darrer ple, li dèiem, escolti'm, vostès només en parlen d'ingressos i els seus ingressos són la despesa dels ciutadans, el que gasta el ciutadà. Vostè no li poden apujar l'aigua, no poden entre tots apujar-li l'energia, apujar-li els peatges per sobre de l'IPC, perquè en molts casos la gent o té congelacions salarials o té unes puges d'un 1 o 1,5%, com a molt un 2, i vostès li pugen el doble o el triple a aquestes taxes municipals o aquests impostos. Això no pot ser. Les empreses, per exemple, estan patint molt, empreses i autònoms. Escolti, vostè no els hi pot pujar un 4,6% a l'impost d'activitats econòmiques. Escolti, congeli'ls-hi o pugi'ls-hi un 1%. Escolti, perquè al final vostè els hi ha d'enviar missatges positius de que vostè com a administració està al seu costat. Si vostè com a administració, amb un empresari que està patint perquè acomiadar un treballador és un tràngol molt difícil i molt complicat. Els empresaris, per norma, en aquest país, doncs, que moltes vegades han estat perseguits, jo crec que en aquests moments el que necessiten és un ajut, perquè una societat sense empreses, sense emprenedors, sense gent que vulgui arriscar, després passa el que ens estem trobant en aquest moment. No? Si destruïm teixit empresarial, després patirem molt. Quan destrueixes aquest teixit empresarial, et trobes que després has d'aplicar subsidi social. I, esclar, jo crec que per la dignitat de la persona és molt millor tenir una feina que no tenir un subsidi. Això ho veiem tots. I aquest missatge l'administració no el fa arribar prou clar a les empreses. És evident que moltes empreses el tracte el necessiten tant de l'administració municipal com de l'autonòmica, en aquest cas la Generalitat, o el govern de l'Estat. Però, escolti, qui començarà? És que al final no fa feina ningú i aquí hem de començar. L'administració municipal té una responsabilitat en tant en quant té el ciutadà directament allà al costat, però és que l'administració municipal també és la primera que es pot quadrar davant de la Generalitat i quadrar-se davant l'Estat. En aquests moments, en el cas de la ciutat de Mataró, el color és el mateix. Per tant, escolti, quan començarem a fer els deures? Aquesta és una realitat que hem d'abordar de forma immediata i el govern no ho vol fer-ho. Les mesures que ens proposen són mesures d'una mica més del que ja estem fent, però escolti, a més no ens diuen d'on te trauran les partides econòmiques per fer aquest una mica més. Escolti, el que no poden ser és de pujar en els ciutadans el triple del cost de la vida. Això no pot ser. En el comunicat que van fer des de Convergència i Unió, doncs van definir aquestes mesures com a propagandístiques. Expliqui'ns més aquest concepte. Miri, el fet de que nosaltres ho considerem propaganda és, si vostè tot allò que estigui fent en aquests moments, vostè té un departament doncs, d'assumptes socials, té la gent, sí que és cert doncs, que cal millorar el fet de que la gent pugui tenir amb una finestreta única doncs, qualsevol acció de demanda, de necessitats que pugui tenir en aquest moment, però tot això ja s'està fent, això és gestió pura de municipal. Escolta, i això és explicar cada dia com escombro el carrer. No, escolta, això és estrictament necessari, això forma part del dia municipal, això no cal que em faci vostè una roda de premsa. I si no, i si m'ha de dir que aquestes mesures, això que vostè està portant a terme, això pujarà doncs, 800.000 euros, digui'm primer quan pujarà cadascuna d'aquestes mesures que vostè en diu potenciarem, millorarem, impulsarem, etc, etc, és dir, quan pujarà cada una i d'on t'ho traurà. Clar, si vostè no em diu res d'això, jo he de pensar que vostè, com que té molta necessitat d'expressar davant l'opinió pública que estem fent coses, doncs em surt amb el primer que té a mà. I escolti, això no pot ser. És dir, vostè m'ha de dir mesures concretes, dir-me el que costen i dir d'on t'ho traurà. I escolti, el que no pot ser és que si l'oposició en bloc, perquè l'oposició en bloc a l'Ajuntament de Mataró, hem proposat mesures sobre la taula, però els hem posat el mes passat i els hi vam posar a l'estiu passat. Escolti, el que li estem demanant és, de veritat, agafis la vida, doncs agafi aquesta crisi per les banyes i prengui les mesures que ha de prendre, que no són altres que primar l'administració, retallar i fixar-se que el que vostè... No hi ha una... Sempre dic una cosa, no? No hi ha res més trist que administrar la misèria. I quan no estàs fent res perquè el teixit productiu continuï funcionant, pots tenir molts problemes, perquè després a l'hora de poder ajudar a les famílies doncs, que tenen problemes, d'algun lloc surten aquests diners, no? I és millor evitar
que es quedi gent sense feina que no pas anar directament al subsidi. Crec que en aquests moments les dues coses estan descompensades.